Continuem en xifres. Tot i l'augment de l'IVA aquest estiu, la inflació al conjunt de l'Estat ha baixat una dècima, si es confirma la dada avançada avui per l'Institut Nacional d'Estadística. D'aquesta manera, el mes d'agost, l'IPC harmonitzat se situa a l'1,8%. L'índex de preus del consum harmonitzat s'ha situat el mes d'agost en l'1,8%, el que suposa una dècima menys que el juliol. La d'avui és una dada avançada que elabora l'Institut Nacional d'Estadística perquè la pugui usar l'Eurostat en el seu informe. La dada oficial es donarà a conèixer el 10 de setembre. En la baixada de la inflació hi ha tingut molt a veure el preu dels carburants i dels combustibles. Per contra, el que ha pujat han estat els aliments i les begudes no alcohòliques.